Bàsicament, a Societat Civil Catalana el que som és europeistes. Volem una unió cada cop més estreta. Què vol dir, amigues i amics, superar l'estadi d'aquesta complexa, inestable i sovint indesxifrable Confederació Europea per assolir una federació cada cop més estreta, sense la qual és prou evident que no podrem afrontar cap dels problemes reals, socials, econòmics i que acabarem com espanyols, italians, francesos o alemanys en la irrellevància mundial. El referèndum és complementari de la democràcia representativa, no substitut, no és contrapès. Pretendre que el referèndum és l'expressió més genuïna de democràcia és potser amagar el que el referèndum en aquest i en altres casos suposa, que és traslladar una resposta, traslladar una decisió al poble per part d'aquells que l'haurien de prendre. El referèndum no és la superació de la democràcia representativa, n'és la simplificació. La pregunta era clara. Però els efectes de la resposta no ho eren tant. I de fet no es van plantejar tant. Algo que también se dice mucho en el discurso del independentismo, ¿no? Si los catalanes son tan europeístas y no quieren salirse de la Unión Europea, nadie que quiera quedarse en la Unión Europea va a hacer que salgan, ¿no? Bueno, el caso de Escocia va a ser un ejemplo. Van a salirse en contra de su voluntad, pero no solo los escoceses. Ese 48% que ha votado Remain y que es europeísta en contra de su voluntad va a salir. Es decir, sí que va a haber un ejemplo de muchos millones de personas, muchos más que los millones que vienen en Cataluña, que en contra de su voluntad van a salir. Una de las cosas más impactantes para mí de la campaña del Brexit es el argumentario que se ha hecho servir para espantejar a la gente a sortir. Y el argumentario se asemble bastante a lo que se hace servir a Cataluña. Sortint de Europa, tendremos cada semana 350 millones de lliures més. Y al lundemà el señor Farage diguent: això es un error. No ho vam dir mai. I si ho vam dir, era una equivocació. Si alguna vegada el senyor Junqueras fos president de la República Catalana, tindria que fer exactament el mateix que ha fet el senyor Farage. Això dels 16.000 milions no apareix en el lloc. Era un error. I jo voldria demanar als europeus que pensessin si estarien millors cadascú pel seu compte. Serien més forts? Per tant, tenim que reforçar l'unió. El que em fa por és que els populismes, i l'independentisme és una forma de populisme, i els autoritarismes s'ho carregaran si Europa no és capaç de desenvolupar una política més democràtica, que la gent s'hi senti més representada i més inclusiva. I aquesta és la tasca que tenen que fer les generacions que venen enrere, fer-ho millor.